Jo crec que és obrir una porta, no? Tant als nostres alumnes per conèixer més a fons el que són els vins aquí a Catalunya, els vins catalans, però també per donar a conèixer que avui en dia doncs, les escoles d'hostaleria apostem també pels vins d'aquí del territori i és obrir aquesta porta a la formació i a joves que s'estan introduint en aquest món. En 3 dies han parlat més de vins i s'han motivat molt més que fent tot un curs de vins. No? És una posada, és a dir, de tot el que han estat treballant aquests dos anys, doncs han fet aquesta feina en 3 dies i els ha motivat moltíssim.